el gobierno acuerda retomar las obras del parador de Ibiza, allá en el Palacio de la Almudaina. Llevaban paralizadas 8 años y se retoman para hacer un buen parador nacional allí en Ibiza. Esto es importante, obviamente, para el turismo de la zona. És l'anunci que acaba de fer la ministra Portabou després del Consell de Ministres. El govern central ha aprovat una partida de 21 milions d'euros per les futures obres del parador de turisme d'Eivissa. L'obra del parador va començar ara fa 10 anys amb 11 milions d'euros de pressupost. Però al final del 2011 es va aturar per l'aparició de restes arqueològiques i també per molt de la crisi econòmica. Des d'aleshores, el material emprat en la reforma s'ha anat deteriorant amb el pas del temps. El projecte de paradors pel castell i l'Almudaina de Dalvila deixava enrere 35 anys d'abandonament d'aquests dos monuments històrics, en concret des que l'exèrcit va cedir-los a l'Ajuntament d'Eivissa el 1974. L'obra de reforma començava els primers mesos del 2009. Les autoritats d'aleshores afirmaven que en 2 anys i mig, a final de 2011, el primer parador de les Balears havia d'estar enllestit i en marxa. Tenia un pressupost inicial d'11 milions d'euros, amb 72 habitacions i 140 places, amb la intenció que les restes arqueològiques, sobretot la muralla del període musulmà, fossin visitables pel públic en general. 10 anys més tard, no obstant això, la realitat és ben diferent. El descobriment de vestigis fenicis va obligar a suspendre temporalment les feines. Aquest fet, sumat als canvis de governs a Madrid, la crisi econòmica i el deute d'11 milions que acumulava la cadena estatal de paradors, va obligar a aturar el projecte. D'això ja fa 8 anys i des d'aleshores és visible el deteriorament imparable dels materials emprats a l'inici de l'obra. Enmig de tot aquest temps també hi ha hagut polèmiques pels colors emprats en les parets del parador o per l'aparcament subterrani projectat al soto. Una inversió de l'Estat que pareix que finalment podrà tirar endavant, això sí, amb un sobrecost de més del triple sobre el preu inicial.